Control, aquí Valentina, en l'òrbita 42 de la missió. Les lectures són bones. Gràcies pels vostres enviaments. La informació que m'heu enviat m'ha ajudat molt. A continuació, us... Valentina, tenim una transmissió entrant. La faig entrar? Endavant. MC01, aquí estació LGTBI 24. Sol·licitem mediació per un conflicte. El nostre comandant ha fet fora a dos membres de la tripulació perquè un d'ells insistia en utilitzar faldilles i l'altre només per ser lesbiana. Què podem fer? Contacto amb el meu control de missió i et reporto conclusions. Talli fora. Ho heu sentit, control de missió? Sembla que tenen un problema greu de convivència. Quines accions em recomaneu que els hi comuniqui? Restaré a l'espera que m'ho feu arribar via text. Alerta mediambiental. Alerta mediambiental. Alerta mediambiental. Alerta mediambiental. Alerta mediambiental. He de deixar-vos. Fi de la transmissió.